Sí, sí, la veritat és que el Mati ho, ho ha vist molt bé, que el Samo estava molt ben executat, era net, però anava una miqueta passat i al final... Què fas, amor? Reordenar els llibres. Com és això? Doncs mira. No et semblava bé com estaven? Per gamma de colors? Sí. Així és com van decidir posar-los. Mira, és que trigava entre dos i quatre dies a trobar el que busco però queden bé el prestatge, no? Això sí. I el temps, que jo sàpiga, ara no és cap problema, o sí? Preferiria dedicar-lo a alguna cosa que no sigui buscar. Com mirar la tele. És un passatemps, com qualsevol altre. Com buscar un llibre al prestatge. O reordenar la llibreria. O sigui, que prefereixes guanyar unes hores buscant un llibre a que la casa estigui bonica? Bé, tampoc estaria lletja i un canvi després de tants anys d'estar junts tampoc aniria malament. Així fins ara ens ha anat bé. Doncs per què canviar-ho, oi? Exacte. Bé, doncs perquè hi ha coses millorables. Ahà. Uh -huh. Paula. Què? Tan és. Què passa? Ahir a la nit. Sí? En què va somiar? somiar? Això crec. Doncs no ho sé. No me'n recordo. A mi? Potser. I recordes què passava? No, per? És que... Semblava un somni... agradable. Agradable, sí. M'agradaria haver estat. Però no era jo, oi que no? Qui era? Ai, para! Afrontem-ho! Si ja no t'agrado, digue-ho. Però no mereixis més la perdiu, vols? De què rius? D'això de la perdiu, que m'ha fet gràcia. Però és una expressió. Sí, ja ho sé. Doncs no fa gràcia. ha <laughs> ha